mí también o qué? Tú ves parlant. A ti no te graba, hombre. Al making of, ¿no? ¿Cómo se hizo? ¿Cómo se hizo la caída de Chimo a la piscina? ¿Cómo se hizo la caída de Chimo a la piscina? ¿Qué? Crespo, es una indirecta, capullo. Tira. Tira enxufar. Estem fugint. Quan tu tens el cabàs, no? No, però hem d'anar... Però jo sé que hem d'anar. No hem de parar el cop. Ja que tenies, sí, no, si som a 30, 20, ja va fort. 20 val la cesta i el nitro. Escolta, sabràs per on és? Vosaltres que heu d'anar davant, sabràs per on és? No. No sé si gravarem, A tu, a Pasquali. Ja està, i ell és feliç. Acaba el walkie. Freno más, ojo, bajo, lluvia, derecha, atrás. 90, bajo, cuarta. Ja està bé, tu. Jo m'he dit, agarra's tot. No, que no. No t'ho agarres tot. Ja està bé, tu. Ja està bé. Està bé. Vamos! Ja! Espera't un xaixó! Va! Voilà! Oh! Mira, muntant a veure els auriculars per... Dos. Posa tot el mateix canal i vas llegint els diàlegs. Jo tinc el 222 ese. 222. Els auriculars per anar girant els diàlegs i això on s'ha vist. No cal que ho diguis tot, tu, És making of, això té que gir. Home, tu què vols? Que primera vista mos sapien tot? No fa la música. La gran de bateria, Jorge. I ara què fem? Jo trobo que molt sé més o menys. Ja està. Va. Pues hoy no cal que li ho doni. No, ja, Ves d'espai, no tinguis pressa, home. Tu, què? Un senyor que envolga el tractor. Quin mirar el guió, ara? Va, 3. Ja! Deixa el pirulo encès, tu. Pirulo encès, hòstia. S'ha acabat la bateria o què? Pirulo. I hem de por la panga. Tanca la pantalleta. És veritat, espera, que faig la vibració. Ara. 3, 2... Puta mare, el mòbil! No, mare, el pirulo que s'ha apagat. El pirulo, hòstia. I el pirulo... 3, 2, 1... Si voleu passar, ploveu! Home! Va, tierra. ¿Qué va? 3, 2, 1. És dificilíssim de... Vale, va, baixeu que anem a gravar. Sí que poso el freno, tu. No, però li poso la marxa. Ui, això no cal dir. Després a l'hora d'arrencar me cal tenir que posar en marxa. Això són defectes. Si és la triada, què? Però la taronja deixa ahí i el bec més... el bec més carregat que l'any passat. Com el trobis? Jo no ho sé. Escolta, tu no serà més gran que el Rafael, no? Parem, no. Si no parlo més fort no estic sentir res. És que jo escolto i no vos senc. Crec que no parlem així, i poses la càmera ahí. Va pues. Jo més cap així, perquè no ens sentirem. No va poner por tu que más de que ya me iba a llevar. No,
pulisero! Anem així. Gli trovo a pistola! De puta madre. Oh, Goodman! Tuvo pito y todo. Madre mía. Così han parat? Es pot baixar? Sí, a cosa. Baixo! On anem? On anem? ¿Dónde tenemos que ir? 11, 14 en la calle Dios. Bon dia. Tot bé? Vostè, a veure... Todas las patrullas, a todas las Tu lo filo fa. coches a la fuga por la No sé carretera. bien, esta vegada he tingut un munt de coses de Jo no puc treballar així, eh? Jo no puc treballar així. Simón, digas tonterías, pero no empieces. Yo no puedo trabajar. Yo no puedo trabajar. ¡Y es verga! Y España se le veía los mofletes así, ¿sabes? Jo t'avise, Que no vol arrencar. jo t'ho dic com és i tu proves. Notes que... No veus? Notes que mai deixava la corda morta. No és que anar... Veus que no s'arranca tampoc. Ai, és que no això, el que diria jo, no vaig arribar al final i no... Ara té scrum. Antes no feia ni això, ni ese ruido feia. Que no nada, pues está. A ver, No s'enganxa. Té gana. Espera. ¿qué Joanet? Que estamos a ver! Som en borra, el país dels Pirineus. Ya estoy intentando arrancar el tractor, no sé qué va. El tractor no arranca bé. L'abuelo diu, si n'hi ha solet arranca pronte, però si nevant no arranca. Yo no te estaba... Escolta, no cal que l'arranques, que si neva no em donen aquest puesto, eh? Espera. No, però dóna-li més corda quan torni. Dóna-li més corda sense deixar-la solta. Saps? Sí, pero venga, espera. Pues, que t'ho dic, que neva, eh? Dóna'm una mà. Collar igual no, però... El dia m'han de cuitar, ja són negres. 72 que va nevar. Espera, que tengo un hotel. No pare dient el 72. Puta! 72. ¿Qué? ¿Que no? Que neva! Ho diu ma mare que hi ha fotos. No? Pues tienes copitas de nieve en el pelo. Els fitxes... Mira, la nevada del 2004. Què és? És el dimoni. Sí, pues si colla serà. Sí, dime. No vols que et porti cotxe per què? Sí, està nevant, sí, no collant no, però sí neva. It's raining snow. No, però sí que neva. Joder, que cabrón, home. Però tu per arrencar la moto, veure. Moto no l'haig de ja. Però què havia moto així? Pots agarrar la llargadera, ja.
del 82 que no nevava. Enguany neva. Nosaltres Estigueu així? Jo vi una part del teu poble i el Així de passada, El make no. Una miqueta més, una miqueta més. Ahí està bé, està bé. Com que hi serà ella? Pujar jo i que em venen a la meva cara. Tu el que vols és agarrar-lo? No, pues que No es veu ningú. Voldria gravar. És que sí. I el make no, mira, tots tocant-se els ous de fer un blog. No el deixi, no fugiu. No, los he grabado antes buscando los walkies. Si de coches ni amarrant i no en fem un brot. Sí, a ti también te he grabado buscando los walkies. Ja ho sé. Y con el pitido. Tío, ¿qué estás tocando? ¿Crees vos? Mira, el trio walkie. El trio walkie, míratelo. No vaig apretar-me amb el walkie, hòstia. Sublim. Bien, pues va. No t'has sentit, Ximo? Pagava i al final va treure més diners que si les venia. Vale. Com me parlo jo, no? Va, tu, que l'efecte parlant de és so. No, a tot diu que no té sentit de que tu estàs cagant en els catalans i acte seguit digues no parlen de so, que... Ho diu, de veritat, això ho vull canviar. Bueno, comencem des d'allà 3, serà condemnat. 3, no mires la càmera mai. Està condemnat, no? Sí. La càmera no mires mai. Ah, bueno, sí. Va, 3, 2... Però de serà condemnat és quan tots peguen a la taula, no? Sí. Treballar, va, 3... O peguem ara, ja. No, serà condemnat per lo dels catalans. Sí. Serà condemnat. Amb la falta que fa... Això no és el grigall. Sí. Serà molt bord després. No, sí, el molt bord de lo grigall. Que és després de lo que parle jo de... Que li va portar la taronja... No estem I acabant. tu, Paco, tu també fas un fallo i que el Déu. Qui? Que tu quan dius, no parlen d'això, que cada volta aquí el tema m'encenc. I tu sempre dius, passes directe, pues, m'has donat una idea, després parlarem tu i jo, i t'has saltat una frase que diu, escolta, com està això de l'asseguradora? I és quan Batista diu, pues resulta que li van furtar les taronges, i no té que tornar a gravar. No ho explica, tu li tens que preguntar. Però com antes ho ha explicat, jo no té sentit que jo li pregunti. Ell no explica res. Ell no explica res. Jo no m'he... Però que tot és falta, o què? No digues això, home. Però mira, si vaig gastant menys antes de jubilar-me, no sé després què farem. ¿Qué pasa que ell pide Paco? Però m'ha enganxat en la càmera que encara farem així. Jo no solament que les millors del cabrer. Vinga. Ja està. Deixem-ho per avui. Ja veurem ja si tot costa tornar a gravar l'escena.